amic meu, t'has trobat una mort molt i molt terrible. Però ei, saps què? No sento pena per tu. Al cap i a la fi, si no hagués estat jo, algú altre t'hauria mort. El que estic intentant dir és que la vida segueix. Bé, la vida segueix per tothom. Per tu no, estàs mort. Per això no ets ni aquí ni allà. Això em recorda un dia que estava sopant al parc, menjant un exquisit pícnic amb el meu bon amic Orville. Vaig parlar amb ell. Li vaig dir: Orville, tinc una història. I ell em va respondre: quin és el significat de la història? I li vaig dir: Orville, no totes les històries han de tenir un significat, saps? Algunes vegades una història és només una història. Si intentes fixar-te en cada un dels detalls i trobar significat a qualsevol cosa que algú diu, et tornaràs boig. Un amic ho va fer un cop i no va ser gaire bo. Ho vam parlar durant anys i no només això, sinó que probablement acabaràs creient alguna cosa que no hauries de creure i que no hauries d'assumir, d'acord? A vegades, li vaig dir, una història és només una història. Així que estigues calladet durant un segon de la teva vida i gaudeix el teu entrepà, d'acord? De cop és en aquell moment que em vaig adonar que vaig fer entrepans i el pobre Orville tenia complicacions per menjar-los. Els elefants tenen aquelles mans tan maldestres, saps? De fet, suposo que aquest és el problema. No tenen mans, oi? Tot són peus. No em puc imaginar que algú em demanés menjar un entrepà amb els peus. Si ara la memòria no em falla, recordo que hi havia una fleca a prop. Ara no n'estic del tot segur si als elefants els agrada el pa de sègol, però t'asseguro que l'Orville el torna boig. Vam tenir el pícnic un dimarts, cosa que era bo, perquè el pa de sègol sempre el fornejaven els dimarts. Els dilluns feien pa de massa mare i els dimecres el llançaven, o feien un descompte per a la gent que volia donar menjar als ànecs, i al final del dia llançar-lo tot a la brossa. No ho recordo. Recordo un home que portava el seu fill a la fleca cada dimecres i després anava a donar menjar als ànecs. Comprava tot el pa de massa mare. Clar que no se'ls ha de donar pa de massa mare als ànecs. Els seus estómacs s'inflen i tots acaben morint. Això només és un rumor que he sentit, ja ho saps. Els meus ulls mai han vist un ànec morir. Però per culpa del pas dels anys he notat una disminució important en la població dels ànecs. Mai m'he parat a dir-li a aquell home que estava matant ànecs i li donava pa de massa mare. I vols saber la meva opinió sobre tot això? Li vaig dir a l'Orville el mateix que tu. Si vols donar menjar als ànecs o als ocells o alguna au per l'estil, és millor comprar llavors. Vull dir, quan ho penses, veus que el pa no surt de la natura. No creixen en arbres o broten als matolls. Em penso que les aus no saben què fer amb el pa. Què anava dient? Oh, sí, sí, cert. Li vaig comprar pa de sègol a l'Orville. Va ser un bon dia. Veig que t'has trobat amb la teva fi. Quina llàstima. No sento pena per tu. Al cap i a la fi, si no hagués estat jo, suposo que algú altre t'hauria mort. Honestament, estic agraït d'haver sortit d'aquests conductes de ventilació. No és fàcil per a un hipopòtam entrar allà. I tampoc és fàcil posar-s'hi a dins. No sóc tan jove com era, com pots veure. Acostumava a fer qualsevol tipus de coses. Ets jove, ets vibrant, tens aquest tipus d'ànima pel teu pas. Em recorda una conversa que vaig tenir amb un dels meus millors amics, l'Orville. Un dia estàvem tenint un bon pícnic. Em sembla que era estiu o potser era la tardor. Sí, era la tardor, perquè les fulles ja s'havien tornat d'un color càlid. Vaig parlar amb l'Orville. Vaig dir: Orville, t'haig d'explicar una història. I l'Orville em va mirar, de forma estranya, i em va dir: de què va? Li vaig dir a l'Orville: no totes les històries han d'anar sobre alguna cosa, Orville. Alguns cops una persona vol parlar. Per què tot ha de ser una història? Li vaig dir. Se'm va quedar mirant i em va dir: bé, tu has dit que tenies una història. I, de fet, ell tenia raó. Li vaig dir que tenia una història. Suposo que si una persona vol parlar, aleshores la millor opció és dir que no tens cap història. Explicar una història porta les seves pròpies pressions i expectatives, suposo.
Al cap i a la fi, si només parles amb un amic, no hi ha més expectatives que si parles amb el vent. No s'espera que les paraules per si soles tinguin sentit i es mantinguin. Però sí, ja saps, si dius que estàs explicant una història, aleshores assegura't que tot tingui un sentit, saps? Ningú vol seure i escoltar algú donant la tabarra sense que tingui un final pensat. Així que, ja saps, és bo ser conscient de quan estàs a punt d'explicar una història, que has de tenir alguna cosa per dir. Dir-li a algú que li estàs a punt d'explicar una història equival a demanar-li que deixi de fer el que està fent i que et presti atenció. Bàsicament estàs dient: ei, company, deixa de fer el que estàs fent, deixa de pensar, tinc una solució per a tot. I bé, no tenia cap història per explicar. En retrospectiva, probablement em vaig expressar malament quan li vaig dir que tenia una història. Crec que hauria estat millor dir-li a l'Òbil que volia explicar alguna cosa en comptes de dir-li que tenia una història. Però ja saps, tot i que després podria haver donat massa importància en tot l'assumpte. En tot cas, va ser un dia molt agradable. Recordo... recordo que estàvem beguent te. Bé, veig que el teu viatge s'ha acabat. Ho sento, però estaves destinat a acabar d'aquesta manera. Si no hagués estat jo, hauria estat algú altre, ja ho saps. Només és una cosa terrible, no podries imaginar com de terrible seria. M'espanto només de pensar-ho. Sort que no estic al teu lloc. Em recordo un dia que estava amb el meu bon amic Orville. Estàvem asseguts en un banc del parc, observant els coloms. Jo estava assegut a l'esquerra i estava a la... Oh, espera. Jo estava a la dreta o a l'esquerra? És igual, no importa. Estàvem asseguts allà mirant els coloms i... li vaig dir a l'Orville: amic, aquests ocells estan congelats. I se'm va quedar mirant com si hagués perdut el cap. Però li vaig recordar que era hivern i normalment els ocells seuen en un arbre fins que es congelen. Després ells cauen al terra fins que el sol els escalfa i poden, ja saps, moure's un altre cop. Així que li vaig dir a l'Orville: és millor que guardis les engrunes de pa fins que els ocells es descongelin, perquè no poden disfrutar-les en les condicions en les que es troben. Ella em va preguntar què volia dir, i preguntant en quines condicions havien d'estar les engrunes abans de donar-les als ocells. Va assumir que jo volia dir que els ocells no podien gaudir de les engrunes en les condicions en què es troben, considerant que els ocells estaven congelats, saps? Així que va esperar un segon i va llançar el seu últim grapat al terra. Li vaig dir: Orville, per què has tirat les engrunes als ocells quan t'he dit que estaven congelats? Ell em va respondre: les engrunes no estan congelades. De nou, malinterpretant les meves paraules. No em referia que les engrunes estaven congelades, sinó que quan t'he dit que estaven congelats em referia als ocells. Saps? En retrospectiva, el que hauria d'haver dit era: i això tindria més sentit. Per què has llançat les engrunes als ocells quan encara estan congelats? Ell va entendre malament la meva correcció, dient que no sabia quina altra cosa fer amb les engrunes. I potser les podríem menjar quan els ocells es descongelessin. Així que li vaig dir a l'Orville... Això és el que li vaig dir. Li vaig dir: Orville, els ocells podrien estar morts. Veig que t'has trobat un amor molt terrible, amic meu. Però ja ho saps, aquestes coses passen i la vida segueix endavant. Per tu no, òbviament, estàs mort. Però em recordo un dia estava tenint una conversa amb el meu amic Orville. Estàvem on estàvem? Em penso que estàvem vora el riu, estàvem asseguts vora el riu i miràvem els peixos saltar els salts d'aigua i li vaig dir a l'Orville: alguns cops em sento com un peix saltant un i un altre cop, sempre intentant arribar a un lloc, tot i no saber quin, només per trobar-me a mi mateix a la boca del llop. Ell clarament em va mirar amb la cara de sorprès, saps? Has estat a la boca del llop, amic? I li vaig respondre: no, és clar que no, Orville, vaig dir. No. Sí, simplement volia dir que la vida pot semblar un esforç immens per superar obstacles que no tenen sentit, només per trobar un destí igualment sense sentit, malgrat els teus esforços.
malgrat els obstacles que has superat. I l'Orville, ell es va aixecar i va procedir a cobrir-me amb les estovalles del pícnic. I em vaig preguntar, amic, què estàs fent? Em va mirar realment molt preocupat. Em sembla que t'ha tocat massa el sol. Efectivament, sí que em va tocar molt. Va procedir a donar-me un got de llimonada ben fresca. Oh, algun cop l'has barrejada amb te fred? Fas mig got de llimonada i... si estan... l'hauries de provar. Bé, no pots perquè estàs mort, però és igual. Segurament t'estaràs preguntant com era ta parada d'estar assegut pels salts d'aigua i beure llimonada fins a un conducte de ventilació. No només amb l'Orville, sinó amb un gran nombre d'amics colorits. Bé, no hi ha una resposta en veritat, però potser m'he trobat amb la meva mort en algun moment i estic al més enllà o en un somni. Significa que significa i honestament no ho sé. O potser no vol dir res. Potser no vol dir res.